Així és la vida, no pots queixar-te sempre. i a vegades em caguen els coloms. Tinc una feina, em permet no morir-me, i a vegades em caguen els coloms. Em volen vendre la solució, apuntar-me a ioga i fer meditació. Però un dia agafo una escopeta i em carrego tots aquests putos coloms. treballo a la fàbrica cuinant el pinso Que després es mengen els coloms. un pringat com jo mira si l'enverino I si ho faig em talla els collons. Per això no veig una altra solució que una retallada de doble canó. De demà no passa, m'aniré de casa i s'haurà acabat la plaga de coloms. M'ha pres per